Al voltant de 100 persones van participar en la visita teatralitzada al jaciment Pla de Nadal i el banquet visigot on van poder conèixer el lloc arqueològic amb els senyors de la villa. Els seus criats, esclaus i artesans. Van explicar als participants les seues costums, alimentació o vestimenta amb l'objectiu de conèixer els diferents oficis de l'època i com treballaven els artesans, la pedra o l'orfebreria. Finalment, tots disfrutaren junt als senyors d'un banquet de l'època on era costum realitzar grans festins replets de sabors i textures per a transportar a la gent a l'època visigoda i fer-los viure la cultura d'abans i una experiència a través de tots els sentits de la mà de la Regidoria de Patrimoni i Turisme i amb el xef Joan Clement. Estem una altra volta en la Festa del Dux, la festa, la primera festa, perquè en setembre n'hi haurà una altra més gran. Així, bueno, Teodora i Terdemir ens conviden a un sopar, a un dia de mercat en miniatura. Han pogut veure una muntona d'artesanos i, a més, aquest any han vingut artesanos nous, per exemple, les perfumistes, que bueno, a la gent li agrada molt. I, bueno, i ara s'estem preparant ja per sopar. Aixina que... I l'oratge, fa un oratge superbo, perquè fa brisa, o sigui que estàvem un poquet preocupats per si feia molta calor, però bueno, jo veig que la gent està molt contenta. Bueno, Cristina, jo enguany el que sí que veig és que hi ha com més gent, no?, que l'any passat. Sí, bueno, estem parlant de vora 100 persones i sense comptar tota la gent que treballa per a l'activitat, jo crec que molt bé. És de veres que aquest any han fet molta difusió de lo que és, de lo que és el sopar visigodo i jo crec que bueno, està recompensat l'esforç que han fet. Pues hemos preparado mucho más que el año pasado, yo creo que es más el cuánto, porque esto ya empieza a conocerse por fuera de los límites de la comarca, viene gente de fuera, viene gente de toda la provincia, entonces la verdad es que hemos hecho el mismo menú, el menú es el mismo, bueno, y la verdad es que trabajando muy a gusto, ¿no? Después de todo el año que hemos estado haciendo mucha promoción, ¿no?, en Madrid, en Valencia, lo último en la Feria de las Comarcas, y bueno, y da sus frutos, ¿eh? Sí, sí. ¿Qué supone para ti el organizar o el preparar este banquete visigodo aquí en este entorno tan, tan bonito, ¿no? Sí, no, bueno, pues una satisfacción, ¿no? Una satisfacción poder, desde el punto de vista del profesional, del cocinero y del docente, ¿no?, poder dar a la gente algo que has estado indagando, estudiando, ¿no? Me parece que eso es fantástico, ¿no? Claro que sí. Y ayudar a la población, ¿no?, a que el pilar fundamental, que es turismo, salga adelante, claro que sí, ¿no? Y la gastronomía, eso es.